El president del govern també s'ha manifestat respecte del darrer informe elaborat per la policia en el marc del cas Can Domenge. Segons el document al qual ha tingut accés el diari El Mundo, la policia ha descobert l'ingrés de copioses quantitats de dobbers al compte del germà d'una presumpta testaferro de Maria Antònia Muna. Així, en un any, el compte de Manuel Martín, sense ingressos coneguts, va passar de 23.000 a més de 3 milions d'euros. Els investigadors sospiten que es podria tractar de blanqueig de capitals procedents de comissions il·legals. El notori increment del compte corrent també ha sorprès el cap de l'executiu balear. Me parece sospechoso. Perdona? No me parece... Jo no he llegit la notícia, però jo el compte corrent meu no creia d'aquesta manera.